Berta, què et passa? M'acaba de trucar la meva parella. Vam veure un pis que ens agradava molt i la dona que l'ensenyava ens diu que si el volem hem de signar immediatament un document que no veig gens clar. Ai, mare, escolta'm una cosa. Truca al teu advocat o advocada ara mateix. Sempre, abans de signar res o donar cap pagar i senyal, t'has d'assessorar per un professional. Creu-me, t'estalviaràs molts maldecaps. En molts moments de la nostra vida necessitem un professional de l'advocacia. És un consell de l'Il·lustre Col·legi de l'Advocacia de Barcelona.